Pedro, Andrea, Sara, Paula i Maria. Són, sense dubte, ahí el veuen, el futur de la nostra festa. De disseny exclusiu d'Albaes, teixit per Garín, en model sanefa en negreta de cotó. Adornat en mantelletes de tul, de vidre, brodades en seda. Que és una fidel reproducció d'un model del segle XVIII. Li acompanya David, vestit en traje de torrentí, combinat en teixits de tapisseria de diferents textures. Complementat en mantelletes en tul de vidre, brodades en fil de seda, i l'acompanya José, que passa vestit de saragüells, lluís un xopetí en seda i negreta i complements coordinats en la tonalitat. Que passa en un vestit del segle XVIII, poden comprovar de color blanc, i si es fixen en el dibuix de la tela, ahí la tenen, Alicia lluís un vestit del segle XVIII en seda exclusiva de disseny Illetes. L'acompanya Sergio, president infantil 2009-2010 de la Falla Plaça de la Moreria. Està realitzat en tapisseria de seda francesa i observen el moaré, que fa d'ell un teixit molt especial. L'acompanya Rafa, vestit de saragüells. Nos mostra un vestit clàssic, un corpiño de mànega llarga, de seda estreta, en dibuix Amistat, exclusiu de Vives i Marí, per a la tenda Albaes. I desfila en un vestit clàssic de llaura ora del segle XIX. Està confeccionat en seda estreta, disseny en somi. És un model exclusiu de català per a la tenda Albaes. I el cosset està brodat en colors a la tonalitat. I ahí la veuen lluint un vestit clàssic del segle XIX, confeccionat en una seda estreta de Rafael Català. Vist un traje del segle XVIII, confeccionat en seda natural francesa, està enriquit en mantelletes en tul de vidre i brodades en seda. Ahí el veuen vestit en un traje de torrentí, adornat en passamaneria en seda negra. Confeccionat en teixit brocat i dibuix assumpte. Darrere d'ella veuen a Juan, que és president infantil de la Falla Carrera de Sant Lluís Rafael Armiñana 2008-2009, i desfila en levita curta en tallar en l'esquena, combina en un pantaló de tapeta i xopetí coordinat. Desfila en un vestit del segle XVIII,
coordinant justet i falda en teixits de distints a l'estil de l'època. Junta d'ella trobem Alejandro, que és president infantil de la Falla del Mercat Central 2009-2010. El veuen lluint un xopetí en seda natural i un pantaló de tapeta llarg, fidel reproducció d'un model del segle XVI.